comparat al cel sia en sabia una fila de cobercos, però la genada com en aquesta casa no n'hi havia sentit comptar cap mai. I ara què passes, Pasté? Deixa't anar de resos, Fernand, de què perdona, I qui sap que per ventura ja l'havien nombrat? Aquell fanfarró de ciutat té l'anys més jove que tu, no es va? No m'agrada que parli així, tieta, com el meu. Ni a mi, quan he resignat com una manja de cara, ha d'anar d'un fracàs com aquest. Està. O és que te penses que te vaig pagar la carrera perquè no passassis mai de vicari? Infeliç. Tots coneixem alguna qualitat, tieta. Potser jo no tinc cap, però presentar una parròquia. No n'has d'haver de tenir. Molt rebassa és que t'estimen més viure escanedregues sense mal de caps. Quan penso que diria de mare quan te veies tancar el flori, no n'hi puc donar passada. En dir-te que només me guanyava un any i mai em va deixar piulant. Ja està dit tot. Realment, devia ser una dona indescriptible. Mira, el senyor de Costitx. No hi ha part ni terra més. Però això era un temps en què jo encara era dolça. I aquell altre que fa que no m'apareix. Perdonin, ja sóc aquí. És que l'amo tenia una busca d'insuli. I us diré li has de treure tu, no es va? Sí, senyora. És que no per interès a venir. Jo me vull saber que anava anant amb tu ull. 40.000. Que esperis, ho dirà. O tu, allò de veure els temps per aquí. Tens a mirar de guanyar el dos. És que... Bé, és que mal de temps la senyora que em digui ja no hi plou, la veritat és que... Tia, que està de nou noure. No te vol dir? Que m'he mirat el portal i m'aniria de primera. I que si la senyora no m'hi deixar aquest topet, jo li faria una miqueta de renda i sortiria tot guanyant. Au, ja està dit. Pau de sobre, ha de tenir una mica de renda, perquè jo, amb 800 euros cada mes. Em passa la llum quan no vas. Són els interessos en els 20 o més. Si no n'hi tens, més val que t'ho regalen. Bé, no se preocupi. Ja miraré de trobar una cosa més de sentat de baix. Però així i tot, 1.000.000 de gràcies. I a vostè, per la seva bona voluntat, hem d'ajudar el senyor vicari. No oblidaré mai aquestes paraules que ha dit. Per mi aquesta dona ha intentat una reticència ara. No, encara no m'ho sentit. Perquè és evident que els comerços obraven amb bona intenció. No vull que se cagin la meva neta. Només per fer un bon partit. Més clar, caigo. I tu? El divendres ja diràs present, Sí, tieta, però pensi que té 22, tieta. Ja està buida. No la tornaré a tocar fins que vos la mercè ho mani. I ara em vaig a repassar una lliçó de dret penal. La que xerra dels parriciris. Messina, per l'amor de Déu, fill meu. Això és una falta de respecte molt grossa. Conscient i deliberada. Sí, pare. Perquè ja tenc el culpa de que me trati com un infant. No vull estudiar de misè. Estam. Vull ser mariner. Capità de barco, que diuen els nins. Com tu vols? Imaginar estrangera despullada de la calobra. Que no hi veig altres sortides a les meves vocacions. Anar de la mà i m'entusiasme les dones. Que massa. Però Messina, per l'amor de Déu. Els colors d'aventures estimaria més que me quedassin els capellans. Ara ja basta. Que callis en Sant David. Merda! Tothom quin sentiment, com Jesús meu. Sí, senyora. He de fer una reflexió molt connotora. Vull dir que tanmateix no ho sortiré. Serà tot sí per Déu. I jo, que no m'hauria quedat de fer bé en les monges o ara baix a Verge Santa.